Hola, hola Montserrat, com estàs? Bé, Mira, molt bé per la companyia i per tots. molt bé, doncs escolta, cantarem una cançó pel Canta la iaia? Sí? Per allà ja sóc jo. Tu ets la iaia i la besàvia ets també. Bé, doncs cantarem una cançó d'en Serrat, d'en Joan Manuel Serrat, que es diu Els vells amants, eh? Què va ser? Perquè l'amor, dura sempre, oi que l'amor dura sempre? Home, Encara que ens fem grans, jo crec que sí, perquè ja en tinc bastants anys jo. eh? I sempre amb l'amor, l'amor és el que ens fa tirar endavant, o sigui que no en falti mai. Vinga. Els seus cabells el temps ha tornat blancs, I així sí. les seves mans nervioses i arrugades. Els seus cabells el temps ha tornat blancs i un xic més trista la seva mirada. S'estimen com jo voldria ser estimat, si els costums que segueixo permeten. S'estimen com jo voldria ser estimat quan l'esperança comenci a estar seca. Ara som tu i jo. I s'agafen les mans els vells amants i recorden com ahir les flors que van collir. I s'agafen les mans els vells amants, es miren i ho saben tot, no els cal dir res, cap plor. On els vells viuen es va aturar el temps, amb el retrat que a la paret penja. On els vells viuen es va aturar el temps, després que es varen casar aquell diumenge. La ràdio antiga i el rellotge gran i el cobretaula carregat de randes. La ràdio antiga i el rellotge gran que encara sona d'hora en hora amb mandra. I s'agafen les mans els vells amants i es bressolen cada nit com dos infants petits. I s'agafen les mans els vells amants i es pregunten: estàs bé? Avui no et fa mal res. I per Sant Jordi ell li compra una rosa embolicada amb paper de plata. I per Sant Jordi ell li compra una rosa, mai no ha oblidat aquesta data. I pels carrers s'han perdut els amants, no tenen por, no tenen pressa. I pels carrers s'han perdut els amants amb una flor i la seva tendresa. Molt bé, molts petons i molt d'amor per tothom. Mare, tira petons. Tira petons com abans. Molt d'amor per tothom. Igualment.